A l'anterior programa us vàrem parlar d'un carrer important de la ciutat, del Paral·lel, i vam explicar-vos què era el Paral·lel. Ho vam vincular a noms científics, racionals, preocupats per la ciència que hi ha a la ciutat de Barcelona. I us vam dir que al pròxim capítol, el d'avui, us parlaríem de la Meridiana. Ja haureu adivinat que la Meridiana, la Gran Via de la Meridiana, es diu així perquè hi passa el meridià, o si més no, molt a prop. I realment és una història que té molts elements per explicar. Abans de res, recordarem què és un meridià. Un meridià és una línia imaginària que uneix els pols. Senzill, però té molta més importància de la que un principi podria semblar, ja que els meridians, conjuntament amb els paral·lels, serveixen per determinar un punt en qualsevol part del món. Els meridians es van fer servir a finals del segle XIX per establir els fusos horaris vigents avui dia, i per determinar les hores oficials locals. Meridià zero és el meridià a partir del qual es comença a comptar el temps. Els mapes d'època antiga, seguint la tradició de Ptolomeu, fixaven el meridià zero i el fixaven al Finisterre del món conegut fins aleshores, concretament en el cap més occidental de la illa de Hierro. I així es va mantenir com una convenció internacional fins que, al segle XVII, França va propiciar l'adopció del meridià de París, establert a l'Observatori Astronòmic d'aquella ciutat. El meridià passava per Dunkerque i arran de Barcelona. Posteriorment, per la conferència a Washington de 1884, on s'havien reunit els principals estats del planeta, es va adoptar el meridià de Greenwich, que situava 2 graus, 20 minuts i 14 segons a l'oest de París. A canvi, els britànics van acceptar l'adopció del sistema mètric decimal, que estava promogut per França. Els càlculs del meridià de París van iniciar-se el 1669, començant per l'arc entre París i Amiens, i es va determinar que la llargada d'un grau de meridià corresponia entre 111 i 112 quilòmetres. Tornem a Barcelona, i més concretament a l'Avinguda de la Meridiana, una de les principals portes d'entrada i de sortida de la ciutat. Però, per què porta aquest nom? Va ser Ildefons Cerdà qui la va batejar així, en la seva ampliació urbanística de la ciutat. Cerdà va seguir el mateix procediment que ja havia utilitzat amb el Paral·lel. Ni el Paral·lel ni la Meridiana eren avingudes noves. L'actual Meridiana hi discorria des de feia temps el ferrocarril, que d'altra banda no va ser soterrat fins 1964. Hi passava el tren que anava cap a França. És a dir, algú abans de Cerdà va traçar aquesta via apuntant cap al nord. És a dir, la Meridiana es diu així en honor al meridià i és un homenatge al meridià de París, no el de Greenwich, ja que el de París hi passa molt a prop, concretament a 0 graus, 6 minuts i 20 segons. I no és estrany que Barcelona dediqués una de les seves grans vies al meridià de París. Va ser així per diversos motius. Per la seva proximitat al meridià zero de París, pel coneixement i l'agudesa científica d'Ildefons Cerdà i, sobretot, perquè científics francesos van treballar sobre el terreny a Barcelona per determinar la mesura de l'arc del meridià junt amb la ciutat de Dunkerque. Barcelona recorda la gesta de la mesura de l'arc meridià entre Barcelona i Dunkerque amb un monument que es troba a la plaça de les Glòries Catalanes. És un regal de l'Ajuntament de Dunkerque a la nostra ciutat, coincidint amb el bicentenari de la mesura del meridià i alhora amb la celebració dels Jocs Olímpics del 92. Si poso la meva mà com a prolongació del carrer Paral·lel de Barcelona
i poso aquesta altra mà com a prolongació de la meridiana, hi haurà un moment que interseccionaran. En el punt en el que interseccionen és en el rellotge en el que estem i ho faran amb un angle de 90 graus. Si ara agafo aquest angle a 90 graus i li faig la bisectriu, és a dir, que el parteixo en parts iguals, em quedaran angles de 45 graus. Si des d'aquest rellotge agafo i tiro una recta de 45 graus cap amunt, aniré a petar molt a prop de per on passava un dels dos carrers majors de la Barcelona romana i la seva prolongació em portarà al Passeig de Gràcia. I en el pròxim capítol parlarem de com es va definir el metre que es va fer a Barcelona i que està vinculat al Meridià. No us ho perdeu, eh?